que era Jacme d'Agramunt. De tornada a Barcelona vaig continuar sent adjunt i després passaria al cap de bastants anys a obtenir una càtedra de dialectologia, que era la primera segurament d'aquest país. Després m'he lligat a l'Institut d'Estudis Catalans, que m'ha proporcionat la possibilitat de continuar treballant en l'àmbit lingüístic i de treballar en comissions de treball de cara a la formació i perfeccionament d'un diccionari de la llengua catalana. Aquesta és la sala de Pompeu Fabra, on es reuneixen les comissions. La Comissió de Lexicografia, que estudia els mots proposats per les oficines lexicogràfiques, són objecte de debat i després passen al ple de l'Institut per tal d'aprovar o rebutjar aquelles propostes. També es reuneix la Comissió d'Estàndard Oral Lèxic, que estudia el lèxic sobretot de cara als mitjans de comunicació. És a dir, que tendeix un pont entre la llengua col·loquial i la llengua estàndard. De manera que els parlants de les Balears i de València, sobretot els locutors d'aquelles àrees, sàpiguen quins mots... Què tal, Antoni? Com estàs? Benvingut. Tenim aquí el doctor Badia Margarit, que va ser el meu mestre, i, d'altra banda, ha estat el president de la secció filològica i ha intervingut en diverses comissions i que va ser l'instigador, l'iniciador de l'Atles Lingüístic del Domini Català. D'acord, sí. Però aquí he vingut per tu, no per mi. Penso que això és interès de tots. I tant. Recordes algun aspecte de l'elaboració d'aquell atles lingüístic? Saps què és el que més recordo? La quantitat de matins que ens vam dedicar a casa meva quan fèiem el qüestionari. El qüestionari. I en aquella tasca vaig aprendre molt de lexicografia de la meva llengua. I suposo que tu... Jo també, naturalment, una mica més que tu encara, això per descomptat. Molt bé. Bé, i com veus, l'Atles progressa, ja ha sortit el quart volum, i després hem fet el petit Atles, tot això gràcies a la llavor que vares sembrar. I els que recolliren la llavor. També. Molt bé. Joan, que vagi molt bé. Encantat, Antoni. Adéu. Adéu. Som al nou edifici de l'Institut d'Estudis Catalans, on se concentren els projectes de recerca de l'Institut. Un d'ells és el de l'Atles Lingüístic del Domini Català. Van dedicar-hi 14 anys a la recollida de materials, recorrent 190 localitats de tot el domini lingüístic, i aleshores havien de trobar les persones adequades, ja d'edat, que coneguessin la vida del camp, disposats a respondre a aquestes preguntes. Cal dir que, a més de transcripció fonètica, sovint fèiem una recollida en magnetòfon. Aquest magnetòfon és testimoni d'aquestes aventures que vàrem fer al llarg de tot el domini lingüístic. Després de la feina de cada dia, registràvem els fets més importants, les característiques de l'informador, que ens havia respost les nostres preguntes, i, com podeu veure, hi ha un mapa de fons, el nom de l'objecte, del referent en qüestió, la traducció al castellà, al francès i a l'italià, la cartografia amb cada resultat a cada població en transcripció fonètica i a l'esquerra una informació complementària referent si aquella paraula és pròpia dels senyors, és una paraula vulgar, és una paraula arcaica, etc. Preguem a l'Altíssim que Déu ens doni vida, ens presti vida, que diuen els francesos i deien els antics, per tal de coronar aquesta obra
ambiciosa que és d'un gran interès perquè constitueix un recull del patrimoni lingüístic dels parlants, dels catalanoparlants de fa 30-40 anys. Alguns d'aquests mots són d'un gran interès, són una radiografia del parlar d'aquella època i d'una mostra de l'interès que tenen aquests mots de cara a la història i també de cara a la llengua actual. És a dir, quan contemplem un d'aquests mapes, veiem quina distribució tenen els mots que representen un referent, un concepte determinat. I podem, a partir de l'extensió que té aquell mot, considerar que val la pena d'entrar-lo dins l'estàndard oral, que és el model de llengua que ha de ser participatiu per a tots. Això fa que tots ens sentim part de tot un contínuum de la llengua i a la vegada que ens sentim units fortament a la nostra realitat de cada dia i de la nostra àrea concreta. Ja està. S'ha finit. Dia 23 de juliol de 1964. Tant d'un motxador amb pescats de dones pageses, com un motxador per damunt l'espalda que se cobreix l'esquena, que era un motxador petit, que és quan només van de passeig, com un motxador gros, que era el motxador, que era el duet, com una espècie de parecia una xapa, més llarg, que les penjava més fins a damunt, diríem, les cames, les penjava fins al ventre de la cama. El ventre de la cama és aquesta cama que tenim